presentació del Muro Club de Futbol. El primer de tot, volem agrair la presència de les autoritats locals, dels jugadors i familiars, directius i tota la gent i patrocinadors que han fet possible que aquest club existeixi i sigui un èxit com és. Procedim a la presentació dels jugadors que formen part del nostre equip i aprofitant l'ocasió per homenatjar l'emblemàtic equip del Morenc Atlètic dels anys 70, que m'haurà servit com a inspiració per muntar el nostre club. Vinga, un fort aplaudiment per Jaume Barceló! I Toni Muñoz. Un fort aplaudiment! I ara demano un homenatge ben gran al Morenc Atlètic dels anys 70. Un fort aplaudiment per Joan Serra Cotó. Vinga! Joan Serra Cotó! Vamos! Pep Pomà! Pau Martorell! De millor del món i esperem que això no se pugui repetir cada any. Moltes gràcies a tots.